La nostra filla, una nena de 5 anys, ha dit penis. No ho ha dit cueta, no? No ho ha dit cacauet, no? Ni flavirol. Penis! No, perquè jo tinc penis i tu no. Què li dic? Què li dic jo ara? Molt, molt fàcil. Digue-li que tu ets un home i jo no. Pas. Què li he dit, això? Li he dit, mira, filla, el papa té penis perquè és un home. I la mama, com que no en té, és una dona. I saps què m'ha dit? Què t'ha dit? M'ha dit, papa, això és una tautologia. Una què? Una tautologia. Tautologia. Sí, expressió d'un mateix pensament, però expressat de maneres diferents. Sí, això diu el diccionari. Sí, perquè ara resulta que haig d'anar a buscar al Pompeu les paraules que fa servir la meva filla de 5 anys. Anar de Pompeu? La culpa és teva, eh? Tota teva. Meva? Sí, sí, sí. A l'escola pública, a la pública. Eh? Doncs aquests són els resultats. A veure... Penis, tautologia i Déu sap quantes coses més. Què vols dir-me amb això? Mira, de cap al Sagrat Cor vull dir. Al Sagrat Cor. Continua amb aquestes. Eh? Amb les monges, les nenes no diuen penis, diuen polla. Ja està, és que vosaltres els homes sempre aneu a parar ja mateix. Mira, a casa som tres germanes i que jo sàpiga mai hem tingut enveja de penis. Inconscientment, sí. Què vols dir que inconscientment? Doncs mira, que fins i tot la teva filla s'ha adonat de que la teva germana em mira el paquet cada vegada que ve per casa. Perquè, diguem-ho sense tecnicismes, a la teva família teniu carència de contrafigura masculina. No hi ha cap home, tots sou dones. Bueno, tret del teu pare, si vols parlar del teu pare, eh? Quina de les meves germanes han mirat el paquet? Mira, això no treu cap a res. Tenim un problema. Quina? Està bé, està bé, està bé. Potser no teniu enveja de penis i tot són imaginacions meves. Quina? La Maria. És que ho sabia, és que ho sabia. Però com has pogut? Què heu fet aquí? En el nostre llit? No. Sí? Quantes vegades? Mira, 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 mira. Em sembla que estem fugint d'estudi, eh? Estem fugint d'estudi. Quantes? Però no ho veus, no ho veus? La nostra filla, una nena de 5 anys, està a punt de convertir-se en lesbiana. Quantes? Dues, però això no hi vol dir res. Vol saber el que es tindrà? Enveja de penis? Home! Tinc